Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa sumarà el pacte terrassenc pel dret a decidir. Així s'ha aprovat aquest dijous al ple municipal corresponent al mes de gener. Una proposta recolzada per totes les forces polítiques amb representació al consistori tret del Partit Popular. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Salvador Esteve ha visitat aquest divendres el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. El president de la Diputació ha pogut veure de prop les obres de rehabilitació de l'antic mas del Marquet de les Roques. La Generalitat ha atorgat el distintiu de garantia de qualitat ambiental a les biblioteques dels districtes 4 i 6. El certificat reconeix que promouen la sostenibilitat, optimitzen el consum d'energia i redueixen la generació de residus. El grup teatral Mala Fama de Manresa representarà La dona flor aquest diumenge. És la proposta del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre que es podrà veure aquest cap de setmana a la Sala Crespi. El Terrassa Futbol Club busca trencar la dinàmica negativa fora de casa. El conjunt d'en Miqui Carrillo visita diumenge el segon, l'Escó, amb l'objectiu de sumar una victòria que l'apropi encara més als jocs de playoff. Mario, Josep i Sagarra són baixa per aquest partit. L'hoquei també pren protagonisme aquest divendres. Salva Indurain ha cridat 14 terrassencs per començar a preparar d'aquí unes setmanes la Copa del Món de l'Haia. La llista la formen un total de 29 jugadors, entre ells la gran novetat de la convocatòria, Jan Malgosa. I també en hoquei sala ha començat avui les fases finals del Campionat d'Espanya Juvenil, tant en categoria masculina com en femenina. Als esports actualitzarem resultats i també parlarem de l'altra gran cita del cap de setmana, la Copa del Món d'Esgrima. Més d'un centenar de persones competeixen demà a Can Jofresa. Debat llarg i molt intens el que s'ha viscut aquest dijous al ple municipal. Finalment, l'Ajuntament s'ha adherit al pacte terrassenc pel dret a decidir i ho ha fet després d'una sessió on s'han pogut escoltar diferents arguments al voltant d'aquesta proposta. L'Ajuntament de Terrassa s'adherirà al manifest del pacte terrassenc pel dret a decidir. Totes les forces, excepte el Partit Popular, hi han votat a favor. Ho han demanat al ple els propis representants del pacte local i així ho contemplava també un dels acords de la proposta de resolució presentada pel Partit Socialista al respecte. És un document fet des de les organitzacions cíviques i com sovint fem les propostes importants a Terrassa, cercant el màxim consens, amb la intenció que s'hi pugui sentir identificats amb el document tots els ciutadans i ciutadanes, entitats i forces polítiques que estiguin d'acord que per sortir de l'actual atzucac polític, tant sobre el futur de Catalunya com la crisi política en general, el que cal és preguntar al poble, a tots els catalans, com volen la Catalunya del proper futur. Tard o d'hora, aquest país ha de votar, amb totes les de la llei, quin ha de ser el seu encaix territorial. Considero que el pacte terrassenc no pressuposa ni el vot a favor ni en contra de res. Simplement vol que s'escolti democràticament la veu del poble català i que cadascú pugui votar en consciència el que li sembli millor pel nostre país. Catalunya no es pot reduir a un sistema de partits i de gent classificada per partits. La realitat és molt més complexa i en el moment actual no tot es simplifica a blanc o negre. El dret a decidir i la celebració de la consulta s'han tractat al ple amb dues mocions diferents i que, malgrat tractar el mateix tema, han estat debatudes per separat. D'una banda, el PSC ha reclamat la celebració d'una consulta legal i acordada. De l'altra, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió han proposat subscriure allò aprovat al ple del Parlament el passat dia 16 amb una majoria de gairebé 2/3. La proposició de llei per demanar al Congrés el traspàs de la competència per poder convocar un referèndum. És legal demanar-ho, sí, però és que tots sabem que ens diran que no. Escolti, ens hem de permetre aquest viatge? No hi ha una comissió, no hi ha altres maneres? Això és legal si hi ha acord. Si no hi ha acord, no és legal. Tinguem aquesta conversa d'aquí 9 mesos. Veurem que aquest camí ha estat en va. Ha estat en va, diguem-ne, per la consulta, perquè els catalans puguin votar de manera formal i legal. Però potser algú no haurà tret un rèdit electoral o recuperant allò que creia perdut. Condicionar qualsevol iniciativa a tenir un acord previ abans és negar, i a mi em sembla que això és greu, és negar la possibilitat d'iniciativa política i, per tant, negar la política en si mateix. Aquest és el problema.
i poden buscar tots els subterfugis que vulguin. Tant Iniciativa com Convergència han criticat l'ambigüitat de la proposta socialista i per aquest motiu s'han abstingut. Tots dos partits han defensat la importància i la legalitat del procés que està vivint el país. Sap què ha passat? Que en aquests moments un 56% de catalans i catalanes dona suport a la independència. Quan un partit polític, quan una societat acredita que l'autonomia ja no és un bon instrument per servir la gent, però que la independència i l'estat propi sí que és un bon instrument per estar al costat dels catalans i les catalanes, no només tenim el dret a reivindicar aquest nou instrument, sinó que tenim l'obligació de reivindicar-lo, de defensar-lo, d'aconseguir-lo, i el volem aconseguir pacíficament, democràticament i construint una amplíssima majoria. Per contra, el Partit Popular ha negat el dret a decidir i no ha volgut debatre cap de les dues propostes per considerar que l'Ajuntament no té competències en aquest tema. S'ha limitat a expressar el seu vot en contra i el seu posicionament. Perquè ens sentim orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols, perquè estem en contra de la independència de Catalunya, perquè estem en contra d'aixecar murs i fronteres entre espanyols, perquè no volem una Catalunya dividida i fracturada socialment, perquè defensem el model territorial de l'Estat de les Autonomies, perquè defensem la Constitució espanyola i, per tant, la indissoluble unitat de la nació espanyola, perquè defensem la Catalunya plural, que no vol trencar amb Espanya, perquè no volem una Catalunya empobrida fora de la Unió Europea, perquè defensem una Catalunya a Espanya i una Espanya amb Catalunya. Finalment, el consistori s'ha posicionat a favor de la celebració de la consulta, però no ha estat possible aconseguir el consens en la forma. PSC i Partit Popular s'han oposat a la proposta de la coalició nacionalista i Iniciativa. Doncs el tema de la mobilitat també s'ha debatut al ple d'aquest mes de gener. L'Ajuntament ha demanat a la Generalitat la gratuïtat del peatge de les Fonts. També s'ha reclamat mantenir els preus de l'any passat pel que fa al transport públic metropolità. L'Ajuntament reclamarà a la Generalitat la gratuïtat del peatge de la C-16 a l'alçada de les Fonts. En aquesta ocasió, la proposta socialista ha aconseguit l'extensió de Convergència i Unió. Una moció similar aquesta setmana al Parlament de Catalunya s'ha aprovat amb l'oposició de Convergència. Els nacionalistes, tot i mostrar-se partidaris de la supressió del peatge per a la millora de la mobilitat i la competitivitat d'aquest territori, s'han justificat per la delicada situació pressupostària. Efectes negatius nocius des del punt de vista mediambiental. Més durada dels recorreguts, més consum de combustible, més emissions de CO2. Importants increments del nivell de contaminació acústica a l'entorn urbà i interurbà. Criteris econòmics. Ha de saber que, d'alguna manera, aquest encariment de la mobilitat a l'entorn de Terrassa perjudica empreses i ciutadans. Unes bones comunicacions, unes bones infraestructures són fonamentals, i així ho anem reivindicant des del nostre grup, en altres àmbits, pel desenvolupament econòmic i social de Terrassa. Tenim en aquests moments alguns dèficits, algunes mancances, però també és necessari, quan hi ha aquestes bones comunicacions o quan hi ha aquestes bones infraestructures, facilitar l'accés. I en aquest cas, amb el peatge de les Fonts, no es facilita. Això va en contra de la competitivitat, d'acord. Això va en contra el medi ambient, d'acord. Però l'alternativa que es considera viable en aquests moments de crisi econòmica i de finances devastades de la Generalitat de Catalunya és fer un peatge tancat. Potser sóc excessivament audaç, però algú que per fer 4 trànsits al dia pagui 80 cèntims... D'altra banda, hi ha proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds. Terrassa reclama a la Generalitat que es mantinguin els preus del transport públic de l'any passat i se suprimeixin les pujades del 5% de la T10 i del 8% de la 50-30, els dos títols utilitzats pel 80% dels passatgers. Tot i que els grups han orientat el debat cap a les polítiques de mobilitat més generals, tots han coincidit en l'antiga reivindicació terrassenca que la ciutat s'incorpori a la zona 2 i no a la 3, on es troba ara, per millorar el preu i la competitivitat del transport públic. L'expresident de la Generalitat, José Montilla, ha visitat avui Terrassa. Aquest matí, Montilla s'ha reunit amb l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. Després d'aquesta trobada, els dos polítics han recorregut a peu el trajecte entre l'Ajuntament de Terrassa i el Casal Cívic de Can Aurell. Un cop en aquest equipament municipal, s'han entrevistat amb l'oncòleg terrassenc Jordi Estapé. Recordem que el professor és director de la Fundació Privada contra el Càncer, FEFOC.
En aquesta trobada amb els dos polítics ha pogut explicar tant a l'alcalde com a l'expresident de la Generalitat els seus darrers estudis sobre la malaltia. I la Diputació de Barcelona ha impulsat diferents obres al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Avui una delegació de l'organisme encapçalada pel seu president, Salvador Esteve, ha visitat algunes d'aquestes actuacions. Una delegació de la Diputació de Barcelona, encapçalada pel seu president, Salvador Esteve, ha visitat aquest divendres el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. A primera hora del matí ha conegut l'estat de les obres de rehabilitació del Marquet de les Roques, unes obres que van més lentes del previst i que han de convertir el mas en un museu. Després, la comitiva, de la mà del director del parc, Àngel Minyo, s'ha traslladat fins al Coll d'Estanalles i a les oficines de la Mata per conèixer de primera mà les tasques que s'hi estan realitzant. Aquest any, la Diputació de Barcelona destinarà 1,5 milions d'euros al Parc Natural de Sant Llorenç, comptant-hi les despeses de manteniment i personal. Els estem mantenint considerablement. Potser anem una mica més a poc amb tot el que és amb les edificacions, anar-les regenerant. Això potser hem hagut d'alentir una mica, però els recursos que destinem als parcs naturals continuen sent molt importants. Alguns ajuntaments de les rodalies del parc han demanat a la Diputació de Barcelona que elabori un estudi de mobilitat per evitar aglomeracions massives en alguns punts del massís. Tota la concentració, pràcticament, o el 80% de la concentració, sí, la Mola i el Montcau. Quan tenim paratges, sobretot a la part de l'Obac, i en aquest cas a la part terrassenca, diguem-ne que són esplèndids per visitar. Potser es tractaria no de prohibir, però sí de reconduir tot aquest flux de persones. La visita ha acabat al Museu Virtual de la Guerra de Successió de Talamanca. D'altra banda, l'alcalde de Terrassa ha visitat avui les instal·lacions de FUPAR. Jordi Ballar ha estat acompanyat en la visita del regidor de Serveis Socials, Antoni Salvador. Aquesta fundació terrassenca, sense ànim de lucre, treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual. El seu principal objectiu és acompanyar-les en el desenvolupament del seu projecte de vida. I per aquest motiu els proporcionen experiències laborals, terapèutiques i també d'aprenentatge per millorar la seva qualitat de vida i la inclusió en la comunitat. D'altra banda, les biblioteques del districte 4 i 6 han aconseguit un distintiu de qualitat ambiental concedit pel govern català, una certificació que s'entrega als equipaments que promouen l'ecoeficiència i també la sostenibilitat. El Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat ha atorgat el distintiu de garantia de qualitat ambiental a les biblioteques del districte 4 i del districte 6 de Terrassa. Les dues han participat en un projecte pilot amb l'objectiu de millorar la qualitat ambiental dels equipaments públics. El distintiu de garantia de qualitat ambiental s'adreça a les biblioteques i museus de titularitat pública o privada i s'emmarca en el sistema d'etiquetatge ecològic de productes i serveis gestionat per la Direcció General de Qualitat Ambiental. Identifica i certifica de manera oficial que certs serveis tenen una afectació menor sobre el medi ambient i que compleixen amb uns criteris ambientals establerts prèviament. Concretament, certifiquen que els equipaments promouen l'ecoeficiència i la sostenibilitat ambiental i se centren en optimitzar el consum d'energia i d'aigua, reduir la generació de residus i augmentar l'ús de productes i serveis ambientalment preferibles. La BD4 i la BD6 formen part de la BCT Xarxa, la xarxa municipal de biblioteques públiques. La primera es va inaugurar el 2007 i està especialitzada en sèries de televisió, tant per a un públic infantil com adult. La del districte 6 va obrir portes el 2006 i compta, entre altres documents, un fons especialitzat en fotografia i cinema. Aquesta ecoetiqueta s'ha atorgat a un total de 14 biblioteques sostenibles de les comarques del Barcelonès, el Baix Llobregat, el Bages, l'Alt Penedès, el Maresme i el Vallès Occidental.
Canviem de tema. El paper de l'advocat davant el blanqueig de capitals. Aquest ha estat el títol de la conferència celebrada aquest dijous al Col·legi d'Advocats de Terrassa. Una xerrada a càrrec d'Emilio Cegrí. El lletrat té una àmplia experiència professional en dret penal, econòmic i també en delictes relacionats contra la hisenda pública i la seguretat social. En la seva ponència, Cegrí s'ha referit a casos judicials concrets que han abordat delictes de blanqueig de diners. En aquest sentit, a la seva intervenció ha fet referència al conegut com a cas Malaia, a Marbella. I com cada dia, temps ara per abordar la informació esportiva, tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens apropa el nostre company, Joan Gutiérrez. Bona nit, Òscar. Bona nit i benvingut. Gràcies. Avui també amb un bloc força poliesportiu, com acostuma a ser aquesta setmana. Sí, aquesta setmana hem seguit una línia molt regular. Sí. Tot plegat ens espera un cap de setmana d'aquells farcits d'aconteixements esportius a la nostra ciutat, però com és habitual els divendres també obrim els esports parlant de la prèvia del Terrassa, que escolta'm, juga contra un dels equips que estan millor posicionats a la Lliga. Es pot dir que és el partit estrella de la jornada, estem parlant, o un dels partits estrella, perquè estem parlant d'un equip que està en zona de play-off amb un aspirant a entrar entre els quatre primers, com és l'equip de Miqui Carrillo. I és que el Terrassa es desplaça aquest diumenge al camp de l'Escó, al camp del segon classificat, un rival molt complicat, en paraules del tècnic del Terrassa. Tot i això, els agarencs estan obligats a guanyar per no allunyar-se de la zona de play-off. El Terrassa Futbol Club vol millorar l'estadística lluny de l'Olímpic, la seva assignatura pendent les darreres jornades. Aquest diumenge visita el segon classificat, l'Escó, favorit a ocupar plaça de play-off d'ascens. Hi ha, doncs, més que 3 punts en joc. Els dos equips estan separats per només 4 punts i en el partit d'anada el resultat va ser d'empat a 0. L'averaix comença a ser decisiu a aquestes alçades de la temporada. Està clar que els de Miqui Carrillo estan obligats a guanyar per no despenjar-se dels llocs de promoció. El tècnic del Terrassa reconeix la transcendència del partit i l'entitat del rival. Sí, és un partit molt important, una entitat, un rival, penso que molt fort. Bueno, amb moltes ganes de poder donar el cop a la taula, no? De sumar una victòria que penso que ens permetria tot, no? Guanyar el diumenge Escó ens donaria un pas endavant, no? I posant-se molt a prop d'ells, també de col·laborar, lògicament. I, bueno, serà una victòria molt important, no? Serà un partit complicat, un camp de gespa, un molt bon equip, o dels millors de la tercera edició, i anem amb ganes de guanyar. L'Escó porta una temporada molt regular, instal·lat des de la primera jornada en places de play-off. El conjunt que dirigeix Miguel Rubio compta amb un equip experimentat, format per jugadors que en molts casos han militat en la segona divisió B. La setmana passada va guanyar 1-3 a la Rapitenca, una victòria però que ha tingut un peatge molt car per al conjunt de la Ribera d'Ebre. No hi seran Virgili i Genís, dos dels seus màxims referents en atac, perquè estan sancionats. En les files agarenques, Carrillo té les baixes de Josep i Mario, lesionats, i Segarra sancionat. La vacant d'aquest últim està coberta amb Sergi Pérez i Àlex Alba, que ocuparan l'eix de la defensa. Més mal de caps té el tècnic al mig camp, ja que fins a última hora no sabrà si podrà disposar de Batanero, que està passant per un procés gripal. L'últim fitxatge, Juli Serrano, també es dubta al no disposar del transfer federatiu. La bona notícia és la recuperació de Montero. Arnau Llopart Carbó serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. Més coses, 14 jugadors terrassencs estan convocats per preparar el campionat del món d'hoquei herba que se celebrarà a l'Haia a finals de maig. Formen part dels 29 esportistes que ha escollit el seleccionador espanyol Salva Indurain. La Federació Espanyola d'Hoquei ha donat a conèixer la llista de jugadors que formaran part del grup de treball de cara a preparar la gran cita de l'any, el campionat del món que es disputarà a l'Haia, Holanda, a partir del 31 de maig. El seleccionador Salva Indurain ha escollit 29 jugadors per iniciar la preparació, entre ells 14 terrassencs. La gran novetat en la convocatòria és el migcampista de l'Atlètic, Jan Malgosa, que fins ara no havia estat cridat per a l'absoluta. L'acompanyarà el seu company d'equip, Marc Sallés. Del Club Egara hi haurà el porter Quico Cortés, Vicenç Ruiz i Edi Tubau, mentre que el del Polo formen part de la llista els germans Ramon i David Alegre i Xavi Lleonart. La resta de terrassencs juguen a la Lliga Holandesa i Belga. Són Santi Freixa i Roc Oliva, de l'Amsterdam, Ramon Romeu, del Pinoc, Oriol Peramiquel, del Dragons, Sergi Enrique, del Royal Daring i Pau Camada, del Lifan. El grup de treball es dividirà en dos grups, entre el CAR de Madrid i el Camp Federatiu, amb entrenaments des del 26 de febrer fins al 30 d'abril. Del 6 al 18 de maig, la selecció durà a terme una concentració a Barcelona, on s'han inclòs 3 partits amistosos amb Pakistan i un torneig 4 nacions,
on a més del combinat asiàtic hi participaran Irlanda i França. El 22 de maig, la selecció espanyola viatjarà a l'Haia, on té previst enfrontar-se amb Argentina i Holanda, abans que comenci la competició. Recordem que Espanya té com a rivals en la primera fase les seleccions d'Austràlia, Anglaterra, Bèlgica, Índia i Malàisia. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de sala. Aquest cap de setmana es decideix el títol del Campionat de Catalunya femení. Júnior i Polo surten amb avantatge i, paral·lelament, s'estan disputant també els Campionats d'Espanya juvenils. El pavelló de Matadepera acull la competició masculina organitzada pel Club Deportiu Terrassa. L'Atlètic, subcampió l'any passat, ha debutat amb un empat a 7 amb el Folaceta. La Gara ha guanyat els dos primers partits davant del Complutense i del tenis. El Club Deportiu Terrassa ha superat el Club de Campo, mentre que el Vallès suma una victòria i una derrota. La competició femenina té lloc al pavelló de la Gara, amb un bon debut per les anfitriones i defensores del títol, que han derrotat 6-1 al tenis. L'Atlètic, per la seva banda, ha empatat amb el Club de Campo. I una altra cita important d'aquest cap de setmana a la nostra ciutat és la Copa del Món d'Esgrima, prova oficial del circuit internacional en la modalitat de floret masculí júnior. Amb les inscripcions ja tancades, pel pavelló de Can Llofresa passaran aquest dissabte 132 tiradors procedents de 20 països, entre ells 10 dels 20 millors del rànquing mundial. La competició arrencarà a les 9 del matí, tot i que no serà fins la tarda quan es començarà a saber els candidats al triomf. La prova que organitza el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa és transcendental per la classificació de moltes seleccions nacionals de cara al Campionat del Món de Bulgària. Aprofitant el muntatge d'aquest torneig, diumenge s'ha organitzat un Open Internacional a la modalitat de floret masculí sènior. La competició forma part del rànquing estatal i estarà oberta a tiradors internacionals. La setmana vinent comença a la ciutat russa de Sochi els Jocs Olímpics d'hivern. Serà a partir del 7 de febrer, però la cita olímpica s'allargarà fins al dia 23. Per la delegació espanyola hi competiran una bona representació d'esportistes catalans, entre ells Ander Mirambell, el pilot d'esqueleton resident a Terrassa, Mercè diumenge per al Sochi, i el proper dimecres ja farà el seu primer entrenament en el circuit, on competirà a partir del 14 de febrer. Un circuit de 1.500 metres i que Mirambell l'ha qualificat de molt tècnic. En la seva segona participació en uns Jocs Olímpics, Mirambell busca objectius molt més ambiciosos. Il·lusionat perquè són els meus segons jocs, ja no anirem només a arribar a la línia de meta, sinó anirem a competir i m'agradaria estar dintre el top 20 i fer un bon resultat dintre el marge que hi haurà, perquè estarà molt apretat. És un circuit bastant complicat, 17 curves, 1.500 metres, dues seccions amb pujada. Bueno, ens divertirem i intentarem donar el millor com hem fet amb el final de temporada. Jo crec que dels rivals que tenim, tenim moltes possibilitats de guanyar països com Irlanda, Grècia i competir de tu a tu amb algun austríac. Per tant, és factible poder estar dintre el top 20. Doncs veurem com li va l'Ander Mirambell de cara a aquesta segona cita olímpica en el seu currículum professional, Òscar. L'Olimpiada ja és prou complicat. Jo desconec el món de l'esqueleton, però opcions de medalla, poques. El què? Opcions de medalla. Opcions de medalla, poques. Poques. Sí. Ell mateix ho ha reconegut. Diu, està entre els 20 primers. Sí que tenim una vallesana, que és Queralt Castellet, la surfista d'Snow, que sí que té opcions per poder aconseguir medalla, que es va quedar a les portes ara fa 4 anys per una lesió, i esperem que aquest any tingui més sort. Esperem. Joan, bon cap de setmana i fins dilluns. Que vagi bé. Aquest diumenge arriba una nova cita amb el Ciutat de Terrassa de Teatre. La Sala Crespi acollirà la representació de La dona flor, un text d'Agustí Franc a càrrec del grup Mala fama Casal Familiar de Manresa. L'obra explica la història de 5 germans que es reuneixen a casa de la seva mare després de molts anys per tal de celebrar el seu aniversari. En un dia molt llarg acabaran sortint a la llum els secrets més amagats i obscurs del passat familiar. La cita serà diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi. El preu de l'entrada és de 10 euros. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que poden tenir més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.